Hola, en aquest vídeo us explicaré les activitats de català d'aquesta setmana. Veieu que teniu dues activitats. La primera activitat és una lectura, descripció d'un personatge. Quan cliqueu, us apareixerà aquest text, que és una descripció sobre Bob Esponja. L'heu de llegir bé i entendre, perquè després, si baixem, teniu unes preguntes sobre la lectura. És una comprensió lectora. Aquest full, el de les preguntes, el podeu imprimir o les podeu copiar en un altre full. És igual. Quan el tingueu fet, li haureu de fer una foto i aquesta foto passar-la a l'ordinador. Quan ja ho tingueu passat a l'ordinador, veniu aquí on posa activitat, lectura, descripció, cliqueu i us apareixerà això. Això és per enviar el vostre full. Li haureu de clicar a afegeix la tramesa i us apareixerà aquesta pàgina, aquesta pantalla. I això és com la setmana passada, haureu de clicar a la fletxa i d'aquesta manera, aquí, seleccionar arxiu, com fèiem l'altra setmana, i d'aquesta manera podreu adjuntar el vostre full, la vostra comprensió lectora. Després li doneu a des als canvis i estarà adjuntat. Quan estigui adjuntat li haureu de donar a afegeix la tramesa i d'aquesta manera s'enviarà. Jo la corregiré i us posaré una nota que a vosaltres us apareixerà. I l'activitat 2. L'activitat 2 es titula Escolta una descripció. Vol dir que és una comprensió oral, com les que fem a la classe. Li clicareu aquí i sentireu la meva veu dient una descripció. Mentre l'escolteu, la podeu escoltar totes les vegades que vulgueu. I mentrestant us aniran sortint unes preguntes. Veieu? Li haureu d'anar donant a la fletxa, ara està posat al final. Si vaig al principi, començaran a sortir unes preguntes, podreu clicar, canviar la resposta les vegades que vulgueu, passar la pregunta, tornar enrere. Les vegades que vulgueu podreu canviar la resposta, anar endavant o anar enrere. Quan ho tingueu clar, quan arribeu al final, hàgiu revisat les vegades que vulgueu i ho tingueu clar, li clicareu a acabar. Quan li cliqueu a acabar, us deixarà veure la solució, però no ho podreu tornar a fer. Llavors, igual, us dirà la solució, us sortirà un número, són 10 preguntes, us dirà la nota que heu tret i aquesta nota es guardarà a les vostres qualificacions.